L'Alguer és molt important perquè és una ciutat en la qual Pere el Cerimoniós va topar amb una resistència molt dura dels sars al domini catalano-aragonès. I l'expansió, òbviament, no és un camí de roses, tothom ho sap, el naixement d'una nació i d'un poble és també sempre un part difícil, en el que hi ha violència també, això també ho hem de recordar, els catalans ho hem d'acceptar, també hi ha violència en la lluita contra els musulmans que viuen a les illes i viuen al País Valencià. Això a totes les nacions del món ha passat, i també a Sardenya. El domini català va ser acceptat per una part dels sars i rebutjat per altres. I en aquest conflicte l'Alguer va ser una ciutat que es va resistir. Pere el Cerimoniós va derrotar els habitants de l'Alguer, els va expulsar, els va esclavitzar, el que vulguem, perquè de tot hi va bé, el que es vulgui, i va omplir aquella ciutat que havia estat infidel, diria ell, amb catalans. I el curiós del cas és que aquests catalans segueixen parlant català al cap de no sé quants cents d'anys, no? Per això passava al segle XIV i estem al XXI. I encara avui dia vas a l'Alguer i trobes gent que et parla amb alguerès, que és la llengua d'aquells que en direm catalano-sars, no? Que és la llengua catalana de l'Alguer.